volem saber exactament què respirem, quina és la legislació que tenim i si realment aquesta legislació que tenim és aplicable en el context on vivim o és hora de replantejar si la podem ampliar. I la veritat és que ja hem nascut tots molts aquí, hem anat patint tots aquests efectes de la indústria i quan hem volgut d'alguna forma pal·liar aquests efectes o tindre informació sobre el que respiràvem i el que succeïa, com això es podia frenar, doncs el que vam trobar era totalment un desinterès tant de les administracions com de la indústria. Ells podien fer el que volien i nosaltres ho teníem que aguantar els seus efectes secundaris aquí. Tots els efectes de contaminació i tot això els teníem que aguantar sense obrir la boca. És a dir, tenim una gran indústria química, petroquímica, però no hem de deixar de banda que tenim 2 incineradores per aquí als voltants, una de les quals és de residus industrials. Fins al moment havien sortit algunes iniciatives per anar en contra d'aquest tipus d'indústria, però havien sigut tapades. Tant directe com indirectament hi ha molta gent del Camp de Tarragona que hi viu. Aleshores, clar, qualsevol plantejament en contra d'aquesta indústria, o sigui, directament la gent no en volia saber res. Va ser la impotència, primer de tot. Vull dir, érem diferenta gent que ja teníem aquest sentiment d'impotència, que no ens callàvem el que pensàvem, i de sobte un petit grup es va decidir reunir, i a partir d'aquest petit grup anar cridant aquest tipus de gent que tu sabies que sabíem que podien estar interessats en... Ben bé no sabíem el què, no teníem una idea clara de el que volíem. Sabíem, abstractament, que el que volíem era deixar de patir totes aquestes... Això, doncs, els fums negres, deixar de patir el soroll, deixar de patir la llum de la nit, els tremolors dels vidres, tota aquesta sensació d'impotència. Simplement parlar de la petroquímica era com anar en contra de tot l'interès econòmic de la zona o de la gent que hi treballava. Pensa que la majoria que treballaven a la indústria són les persones que també estaven als ajuntaments. Respecte a fa 40 anys fins ara hi ha hagut un canvi clarament, no? I jo crec que el que s'està demanant ara no és una qüestió de que simplement es demani que la indústria faci bé les coses o que la indústria no contamini o que la indústria es porti bé, sinó el que està demanant és una cosa tan senzilla com de posar la salut per davant de totes aquestes qüestions. Parlar de la indústria era un tabú i encara més tabú si el que volies era posar-li control o d'alguna forma que en el fons el que demanàvem és que es respectessin els nostres drets com a cohabitants de la zona, i potser perquè hi érem abans que ella. Cal tenir en compte, sobretot, el lloc físic en el qual es va instal·lar, que no és casual, no? Al polígon sud, la indústria química es situa sobre uns terrenys que antigament eren agrícoles, uns terrenys molt plans, bastant a prop del mar, i en el polígon nord es situen també en uns terrenys agrícoles, també en uns terrenys molt plans, però és que, a més, al costat del riu Francolí. Clar, amb això què vull dir? Amb això vull dir que el risc que hi va haver històricament i que avui encara existeix de contaminació, per exemple, de les aigües subterrànies i de les aigües circulants en el riu Francolí, doncs és molt alta. I no és una qüestió que ens estiguem inventant, sinó que hi ha hagut nombrosos casos, alguns dels quals que han obert a causa per delicte ambiental a la mateixa Fiscalia, nombrosos casos de contaminació de pous, contaminació d'aqüífers, abocaments de productes derivats del petroli i ocultació d'aquesta realitat per part de la indústria. Són fets que el GPEC ha anat denunciant històricament. Hi va haver aquesta fuga de 6.000 tonelades de nafta, que això va ser una cosa molt gran, que per això se'n van adonar la gent. Perquè si hagués sigut un tanc de nafta, això no es nota ni res. Semblava com si fos cloroformo. Van buscar que tenien ells una fuga, ho van arreglar i llavors ja va començar el procés de llampiar totes les aigües de la mina aquesta i totes les que regaven les hortes del Francolí. És dur veure que les millors terres que té el Camp de Tarragona, la terra més bona que teníem agrícola de regadiu,
doncs és substituïda per un complex industrial. La gent veien un canvi i veien quartos que havien guanyat venent terreno. Vull dir, ho veien bé, en un sentit de que donaria treballs, no? Però anys darrere, ja et dic, no es pensava arribar a uns termes de contaminacions i coses així. Bueno, no lo sé, o yo estoy muy equivocada, pero no tengo como esa sensación de que la gente que vivimos en los barrios, en la mayoría, vivamos de eso, ¿no? Ojalá, porque entonces habría, bueno, quizá mucha gente viviría mucho mejor de lo que vive, ¿no? Creo que hay mucho paro y mucha precariedad y no creo... puede haber gente, pero no como para justificar que como que esto es un bien nuestro y lo tenemos que cuidar y no queremos que se marche y no queremos que... porque nos da de comer a todos. O sea, yo no siento que a mí me dé de comer, sinceramente. Tothom vam considerar, a tots els ajuntaments i les pròpies administracions i tothom, que un polígon d'aquestes característiques era riquesa, eren llocs de treball i això no és menys cert, però ningú tampoc va pensar quin aire tindríem o quina salut tindríem al Camp de Tarragona. Entre la indústria, l'autopista, l'última desgràcia que s'ha fet, encara que tothom estigui molt content, és l'autovia Tarragona-Montblanc. Això és un desastre. Aquest xiroll continu, aquesta finca abans de era una joia. Era una finca quadrada de 4 hectàrees de terra d'avellaners amb aigua que no te l'acabaves mai, que passa a 1 metre de profunditat i d'això. I al posar-hi l'autopista, mira, se'n van prendre 16.000 metres i ara tenim un soroll perpetu que hi ha vegades que has de marxar del mal de cap que et dona. De totes maneres, ara jo mateix, havent treballat ja i cobrant una pensió, t'hi diria, ojalà la fotessin fora i tindre l'horta que hi havia, perquè era una cosa preciosa. Vull dir, nosaltres de joves anàvem amb la colla, amb els tromalls, anàvem a pescar al riu, agafàvem els peixos aquells i els duíem a casa, anguiles i coses així, no? Moltes vegades anàvem a acampar cap dalt al Milà i xalàvem, no? Vull dir, passàvem un dia agradable. I la gent veies que passejava pels camins i les carreteres. Nosaltres som els que hem d'agafar aquest poder i hem d'intentar prendre iniciatives per veure realment què està passant, perquè no sabem moltes coses. No sabem els efectes puntuals d'una determinada emissió. Pero es que estaba harta, yo quería enseñar que es con lo que convivimos y que nadie nos dice nada. ¿Alguien me puede afirmar a mí que ese humo de verdad me lo tengo que creer, que ese humo no es malo para la salud? Y ves aquello y dices, es que no se cortan nada en pleno día, con una impunidad total. Y fue de la rabia, ¿no?, de decir, pues lo voy a grabar y lo voy a enseñar y que lo vea la gente, y creo que cada vez hay que hacerlo más, por lo menos, ya que no lo hace la administración ni lo hace nadie, que lo hagamos los ciudadanos, ¿no? Y que digamos, queremos saber què és esto. Fa anys, quan el meu pare treballava a la indústria, quan el meu tiet treballava a la indústria,
ells bueno, havien vingut d'entorns molt rurals, vam començar a treballar i els deien, vinga, entra allà i sense mesures de protecció, sense res, i feien el que els deia, d'alguna forma confiaven, no sé si eren ingenus o no, però tenien confiança en que bueno, aquell que l'estava contractant doncs, no faria alguna cosa que sigués dolent per ells, no? Yo soy de aquí, de un barrio que se llama Campo Claro. Está pegado a la carretera nacional y pegado a lo que es la zona de la BASF. Bueno, yo vivo allí desde el año 80, o sea que prácticamente cuando era un bebé ya estábamos viviendo allí. Y la verdad es que hasta que he sido bastante mayor no era consciente ni siquiera con lo que vivíamos rodeados, ¿no? Estábamos viendo un partido de fútbol porque nuestro hijo estaba jugando, bueno, con los niños, había un partido de niños de fútbol y estábamos allí todos los padres, los niños jugando y al lado, claro, está el campo de fútbol y la BASF detrás del campo de fútbol prácticamente y empezó a salir un humo amarillo y nos quedamos muy sorprendidos porque nadie... O sea, todos dijimos, ¡hola, mira qué humo!, ¿no? Pero nadie se movió de allí. Los niños siguieron jugando, el partido continuó con niños de 6 o 7 años allí jugando. No hubo alarma ni hubo... No hubo nada. No hubo nada. No hubo ningún tipo de alarma ni nada. El que sempre expliquem és que la mesura més segura és el confinament. O sigui, el primer que hem de fer és, quan nosaltres pensem que estem en un lloc que no és segur per l'atmosfera que respirem, ens piquen els ulls, ens confinem i, si necessitem ajuda, truquem al 112. Si sentim les sirenes de risc químic i no es tracta d'un simulacre, el que hem de fer és confinar-nos. Ens tanquem a l'edifici més proper, si estem a casa, a les habitacions més internes de casa, no baixem mai als soterranis, a no ser que ens ho diguin els serveis d'emergència, i estem molt al cas de la premsa, del Twitter o del mitjà que tinguem en aquell abast. El primer recuerdo quizá de tener por mi parte conciencia de que vivíamos rodeados de algo como peligroso, ¿no? Era cuando en el año 87, creo, pues hubo un atentado aquí en Tarragona. Mi madre entró a la habitación en plena noche, corre, corre, levántate, muy nerviosa. Y sobre todo el recuerdo que tengo es que se veía todo como naranja, como todo iluminado pero naranja, como si fuera de día pero no luz blanca, naranja. Y cuando me asomé al balcón de casa vi las llamas de fuego que pasaban por encima del edificio de enfrente. Parecía que el fuego estaba allí mismo, ¿no? En aquel momento la gente salió huyendo, pero era increíble. El recuerdo que tenía era ver la gente corriendo por la calle, con bolsas en las manos, con todo lo que tenía por casa se lo llevaba. Nosotros, me acuerdo que íbamos 7 personas en un 127 que tenía mi madre. Hi ha un sistema d'alarma i comunicacions a la població, que és un total de 82 sirenes a tot Catalunya. D'aquestes 82 sirenes, 38 estan situades a Tarragona i als voltants de Tarragona. El que fan és, en cas de risc químic, són aquestes sirenes i que la població, al reconèixer aquest so, es confini. En la madrugada, coge el coche, nosotros nos fuimos, creo que dirección Montblanc, y desde Montblanc se veía unas llamas inmensas. Y bueno, yo lo viví como una aventura. Luego realmente fue un peligro muy grande y de hecho hubo esos días que
que estuvo el fuego, luego hubo como una lluvia como de petróleo, eran gotas negras que caían. Des d'un principi se'ns ha dit que aquí, a Catalunya, tenim la sort de tenir una xarxa de vigilància atmosfèrica molt més completa que la resta de comunitats autònomes o molts altres països. No estem dient que això no passi. El que sí que vam veure, o la impressió que ens donaven altres, era que realment aquí hi havia uns episodis de pudors en els quals, sobretot al principi, ningú era capaç de dir què hi havia en aquestes pudors, quins contaminants estàvem respirant. L'únic que ens trobàvem era l'administració que ens deia no, tranquils, no passa res, sentiu pudor però la pudor no és tòxica. Estem aquí per necessitat. La necessitat que neix després de 30 anys d'opacitat de la indústria petroquímica aquí al Camp de Tarragona i de tot el que en deriva. I davant de l'opacitat segurament el millor remei és la transparència i això de la transparència és el que volem fer avui aquí. Dieu-nos què hi ha amb aquestes pudors, és a dir, quins són els contaminants que s'estan emetent. Llavors, a partir de que sapiguem què s'està emetent, sabrem si és tòxic o no. Doncs, des d'un principi, aquesta era la nostra demanda. A partir d'aquí, veient que es va mobilitzar molta gent, sí que es van començar a fer estudis i va augmentar l'interès per saber exactament què s'estava emetent, d'on venia. Per posar-vos una mica en situació, això que presentem avui aquí és la tercera part d'un estudi, un estudi que neix l'any 2013, que en aquell moment neix de la mà de la plataforma CELNET, de la Universitat Politècnica de Catalunya, com encara hi són, i de l'Ajuntament del Morell, de l'Ajuntament de Vilallonga del Camp, de l'Ajuntament de Perafort, Puigdelfí, de l'Ajuntament de Constantí. Com a resultat d'aquest primer estudi es va veure que, sobretot a la zona del Morell i de Perafort i Puigdelfí, es van trobar valors alts d'un compost, que és un compost carcinogen, que és l'U3-butadiè. Com que la problemàtica principal estava dirigida al nivell de concentració de l'U3-butadiè, els següents controls, estudis que es van fer, que van ser el 2015 i 2016, van estar dirigits bàsicament al control d'aquest compost, que és l'U3-butadiè. I majoritàriament al Morell, ja perquè la resta d'altres municipis van desistir a continuar treballant dintre d'aquest àmbit. Els valors que es van obtenir posteriorment van baixar bastant, fins que ara, el 2017, que nosaltres, a iniciativa pròpia, perquè com que fem recerca aplicada, vam provar una nova metodologia de determinació del 3-butadiè, vam veure que en el Morell, el 2017, aquests valors havien tornat a repuntar. Quin paper juguen els ajuntaments? Si us hi fixeu, el que veiem són dos models. El model que tenim ara mateix en aquest municipi, el del Morell, i el model que estan seguint els altres municipis. Abans érem 4, ara només s'ha quedat un amb els estudis. Més enllà de les dades de la qualitat de l'aire periòdiques, les que tenim del dia a dia, dels quals tenim un desconeixement quasi total, només les tenim del Morell, podem ressaltar tres incidents claus. Un ha sigut a Constantí des del mes de desembre. Qualsevol persona que hagi passat per l'autovia haurà sentit l'olor a partir de l'altura de Constantí. Tenim desenes de trucades de persones, de ciutadans de Constantí, de persones que passen per l'autovia. L'olor és insuportable. Sabem que té a veure amb una fuga, amb un sobresortit, en tema de... són residus, amb hidrocarburs. La qüestió no és tant l'incident en si, sinó que la pregunta és qui té les dades d'això? Doncs ningú. L'Ajuntament no té dades, la indústria no ho sabem, potser sí que les té però les desconeixem, i el Departament de Territori i Sostenibilitat, qui seria el responsable, tampoc les té. Un altre incident, el de Vilallonga del Camp. Des del mes de desembre, diverses persones ens van trucar a la plataforma per informar-nos que tenien totes les taulades plenes d'un producte blanc, com un ganxifós, una cosa curiosa. Vam anar allà i vam intentar analitzar, estem amb la Fiscalia, vam intentar buscar una mica d'això. Quin és el problema? El mateix que tenim amb aquest model, és que tenim un desconeixement total. Una tercera incidència ja no és un incident clau, simplement és el fet, ho ha comentat abans l'alcalde, l'Ajuntament de Perafort i Puigdelfí, sobretot en el municipi de Puigdelfí, les dades que tenim al primer estudi eren més que alarmants.
Doncs actualment seguim sense tindre cap dada sobre com el butadiè, el benzè o diversos dels compostos orgànics volàtils han incidit en la població i en el municipi. Això només volíem ressaltar aquest doble model, com s'està fent al Morell i com s'està fent als altres municipis. Entenem que és la Generalitat la responsable, però és que probablement també els ajuntaments, mentre la Generalitat no se'n fa càrrec, també són responsables. A veure, en aquests moments a Tarragona, a part del que fixa la normativa, s'estan analitzant moltíssims més compostos dels que marca la normativa. El que passa és que al final també hem de veure per què analitzem això. Si analitzem això és perquè hi ha algun efecte sobre la salut i, per tant, el que realment hem d'estudiar, o sigui, no tant gastar-nos diners o invertir recursos en anar a buscar els compostos, sinó fer més estudis sobre realment com està la salut al Camp de Tarragona i si realment hi ha diferències significatives en aquella zona respecte d'alguna altra. No hem d'oblidar que és un dels complexos químics més importants de l'estat espanyol, per descomptat de Catalunya, i probablement de la Mediterrània, i a nivell europeu el podríem situar entre els 5 primers. La varietat d'indústries que tenim aquí, hi ha 23, a més de la refineria, hi ha 23 indústries més, i no totes produeixen el mateix. N'hi ha que produeixen unes coses, hi ha que produeixen unes altres coses, n'hi ha que produeixen uns derivats, hi ha que produeixen uns altres, i per tant l'espectre de compostos químics és molt més ampli que el que podem trobar en una ciutat. Per això se'ns quedava curt les mesures que es feien a través del sistema de vigilància que té el Departament de Territori i Sostenibilitat. Nosaltres fem 2 tipus de controls. Un és el que seria els controls d'immissió, és a dir, veure com està l'aire en els llocs on respira la gent, i en aquest sentit doncs, tenim una sèrie de cabines que ens estan analitzant diferents paràmetres i la concentració de cabines que tenim a Tarragona, precisament per la presència de la indústria petroquímica, és molt més elevada que la que tenim en altres zones i anem analitzant tota una sèrie de compostos. Però per l'altra banda també, de les mateixes indústries, tot el que són els focus més contaminants també estan analitzats en continu i nosaltres aquí anem rebent com van emetent els diferents contaminants. Els compostos orgànics volàtils més freqüents al Camp de Tarragona són especialment al voltant de certa indústria, podien ser el benzè, el U3-butadiè, el benzopirè, i la llista la veritat és que és molt llarga. Els efectes sobre la salut també són molt llargs, no? Depèn de, com comentava, la via d'exposició, si som treballadors o només som veïns, vivim a prop d'aquesta població, depèn de si és una via inhalada, si és una via ingerida, depèn si aquesta exposició ha passat en el moment de l'embaràs o ha passat ja en la vida adulta, els efectes són diferents, no? Anem des de, com us comentava abans, l'efecte que té sobre augmentar el risc del càncer, de diferents tipus de càncer a la població. Després hi ha altres efectes com poden ser l'augment dels avortaments. Es consideren aquests components fetotòxics, és a dir, que poden, i embriotòxics, poden arribar a fer avortaments espontanis. Es consideren teratògens, és a dir, que poden crear algun tipus de malformacions. Pel que fa a l'estat de salut de la població, quan comparem la mortalitat o la incidència de càncer en el cas de la mortalitat amb Catalunya o amb les comarques, el Tarragonès amb les comarques properes, es diu que a nivell de mortalitat no hi haurien diferències pel que fa a l'esperança de vida, pel que fa a la mortalitat global, pel que fa a la mortalitat infantil o pel que fa a la mortalitat prematura. I pel que fa a la incidència de càncer tampoc trobaríem diferències ni amb cap tipus de càncer ni amb el conjunt de tots els tipus de càncer amb els dos sexes, amb les dades que hem fet servir. I insisteixo amb les consideracions que feia al començament. Estem parlant de números petits, hem d'agregar poblacions, hem d'agregar anys
i això és una variable a tenir en compte, a banda de que els càncers i les defuncions per una causa poden tenir un origen ambiental, però no hem d'oblidar que hi ha són malalties multicausals que tenen altres causes, i una característica del territori al voltant del complex industrial de Tarragona és que és justament on viu la població més desfavorida. L'Organització Mundial de la Salut ha estimat que hi ha uns 12 milions de morts l'any relacionades amb el medi ambient, amb un lloc des d'un lloc de feina o un lloc de residència, un habitatge poc saludables. A nivell europeu, de la nostra zona, que seria l'Europa occidental, estem parlant d'unes 800.000 morts relacionades amb el medi ambient. Hi ha alguns documents, com l'Atles Municipal de Mortalitat per Càncer, que és a nivell de tot l'estat espanyol, que sí que ens indica que hi ha zones on alguns càncers són molt més freqüents que en altres zones. Aquests atles ens fan una foto, ens diuen, mira, aquí hi ha això, però la feina d'atribuir-ho exactament a un tipus d'indústria o un altre, perquè quan parlem d'indústria és una paraula molt grossa, però cadascuna treballa amb materials molt diferents. Per tant, necessitem potser més recursos per esbrinar realment atribuir aquest càncer de quina és la font, què és això que ens ho està causant, per explicar-ho a la població i també per saber amb què estem treballant, quins riscos tenim a la nostra població i com això afectarà avui i en les generacions futures. El risc per la població estaria en un nivell acceptable, segons els patrons que recomanen l'Organització Mundial de la Salut o agències ambientals de prestigi com són l'Agència Ambiental Americana, l'EPA. El que sí que ens aconsellen és de seguir fent aquests estudis perquè hi ha alguns compostos que en alguns moments o en algunes determinades temporades estarien allunyant-se d'aquest nivell òptim. Però insisteixo, la franja amb la que el podem comparar seria aquesta, d'un risc acceptable segons aquestes agències internacionals. Quan parlem de compostos carcinògens, per part de l'administració es considera que si està per sota d'un límit de qualitat, ja no hi ha problema, i això no és correcte. És a dir, sempre que detectem un nivell de concentració d'un compost carcinogen, sempre tindrà efecte sobre la salut. Una altra cosa és que estigui per sobre d'un límit que això t'indica que estàs en una situació més probable al crític, però si està per sota i continues detectant-lo, sempre tindrà un efecte sobre la salut. El butadiè, igual que molts altres hidrocarburs o compostos orgànics volàtils, que són carcinògens en diferents graus, qualsevol exposició ens augmenta el risc. Per tant, hem d'aspirar que sigui com més baixa millor aquesta exposició. Per tant, aquest concepte de nivells segurs ja fa temps que comencem a adonar-nos que no hi ha nivells segurs. He estado entrando en todas las químicas que hay prácticamente en Tarragona. En la Bayer, en la BASF, en Repsol Petróleo, Repsol Química, Tanques Playa, todo lo que hay. Y la verdad es que hay trabajos que se tienen que realizar que te hace que seas consciente de los peligros que hay ahí, que no todo el mundo lo sabe. Porque, por ejemplo, recuerdo una de las veces en Repsol Petróleo que tuve que entrar a hacer un mantenimiento en el tanque de lo que los operadores de planta llaman los bichos, del cual para poder entrar no podías tener ninguna herida, tenías que ir con una equipación especial, te hacían un curso, creo que eran de unas 12 horas más o menos, y una prima económica bastante suculenta, ¿vale? Entonces te metían con una grúa en el tanque y con un equipo semiautónomo de oxígeno, y bueno, ahí lo que hacías era limpiar, vaciar, y le llamaban el tanque de los bichos porque ahí salían las bacterias y tal de lo que realmente había, o los agentes químicos. Si mirem les dades històriques veiem que hi ha actuacions per part de les empreses, no només al Camp de Tarragona, sinó en general, cada vegada són més responsables amb el que seria el medi ambient,
i per tant cada vegada van disminuint la contaminació. Sí que és cert que aquesta inquietud que hi ha hagut a nivell social o la taula ha fet que determinades actuacions s'anés una mica més enllà i que amb els últims temps potser l'actitud fos més proactiva o més transparent quan hi ha hagut incidents, etc. I en aquest moment s'està treballant, jo crec, que tots els actors, tant des d'universitats, societat civil, les empreses i l'administració, de manera coordinada, perquè al final jo crec que l'objectiu de tots és el mateix, que és tenir una bona qualitat de vida a l'entorn del Camp de Tarragona i a Catalunya en general, evidentment. La gent nota que hi ha una contaminació perquè nota una olor. Això no vol dir que quan no senti cap tipus d'olor no estigui contaminant amb coses pitjors que els que tenen l'olor, no? I llavors, clar, la gent, a part de tenir la molèstia per l'olor, demana si allò que està respirant li pot perjudicar o no la salut. Per tant, hem d'anar a la identificació dels compostos. Hem d'anar, és a dir, és tenir un coneixement el més ampli possible del que és la realitat. Nosaltres, la relació que tenim amb les empreses, evidentment, és d'exigència, és a dir, nosaltres som els que marquem els paràmetres que tenen les autoritzacions ambientals, nosaltres fem el seguiment, és una mica el que he comentat abans, hi ha focus que estan permanentment monitoritzats i nosaltres sabem des d'aquí què estan emetent. A més, quan hi ha incidències ens les comuniquen, fem inspeccions i, per tant, en aquest sentit hi estem molt a sobre i, d'una altra banda, nosaltres el que fem sempre és incentivar amb aquests acords voluntaris a que vagin més enllà del que marca la normativa i que, per tant, al final les molèsties que pugui haver de cara a la ciutadania siguin les mínimes possibles, més enllà del que seria el compliment estricte de la llei. Moltes vegades se'ns ha repetit. És que al mig de la Diagonal tenen molts més problemes que vosaltres aquí. És que, molt bé, és que és lo lògic, però és que jo, que visc en un poble de 2.000 habitants, no tinc per què comparar amb Barcelona. És a dir, nosaltres aquí som pobles on el trànsit, l'impacte que té és relativament baix. És a dir, tenim una indústria química, petroquímica, que amb extensió, és a dir, triplica o quadriplica l'extensió dels nostres pobles. Aleshores, el que demanem és això, que es contextualitzi molt més a l'hora d'aplicar la legislació vigent que hi hagi i que si cal incloure algun contaminant que actualment ni Espanya ni la Unió Europea ni ningú ens està demanant que controlem, nosaltres, pel fet que aquí tenim una indústria que l'està emetent i que realment, com ha passat amb l'1,3-butadiè, és cancerigen, és teratogen, doncs si cal que s'inclogui la legislació i es controli i es posin d'acord a decidir quins són els límits permesos i si aquests es passen, sancions. En quant a tots els estudis que s'han fet i tota l'analítica que s'ha fet al voltant de Tarragona, una de les temes que hem estudiat dintre dels grups de treball de la taula era veure què s'estava fent amb altres llocs, Canadà, Estats Units, i una de les conclusions que vam arribar era que aquí era un dels punts on estàvem analitzant més compostos, amb més freqüència i teníem més punts de mostreig. L'únic compost que es mesura d'una manera més o menys continuada és el benzè, i no a tots els punts, no a totes les cabines de control del Camp de Tarragona, no? Llavors hi ha un control del benzè cada 10 dies, no? I llavors, clar, això és insuficient, és a dir, s'ha de tenir en compte que, per exemple, l'1,3-butadiè, sobretot en països de la Commonwealth, el butadiè es controla diàriament, fa quasi bé 10 o 12 anys. Els controls de qualitat d'aire s'han de fer d'una manera programada, d'una manera que sigui representativa i, per tant, obtenir resultats que siguin els que són reals d'aquella zona. No mesurar per mesurar, i ara perquè hem d'haver mesurar en aquest moment, no, s'ha de mesurar quan en estudis previs que s'han de fer. Falta un estudi al Camp de Tarragona de modelització matemàtica que permeti determinar quins són els períodes de màxim impacte de totes les activitats que hi ha sobre les àrees habitades. Per tant, degut a la proximitat, clar, aquí en altres països aquestes activitats estan bastant allunyades de les àrees urbanes, aquí estan totalment al costat, no? Llavors cal una protecció especial. Jo crec que amb el temps s'anirà ampliant el conjunt d'aquests productes.
però hem de tenir en compte que també això està subjecte a molts lobbies i a vegades baixar alguns d'aquests contaminants és molt complicat a nivell polític o a nivell legislatiu. Que s'afegeixin alguns contaminants, potser sí, que s'hi afegiran. En tot cas, l'últim canvi que hi va haver a la Unió Europea va ser el 2008 i no porta pinta de que n'hi hagin, que estigui en cartera que se n'afegeixin més en el futur. Es va crear la taula de qualitat de l'aire com per calmar-nos a tots i per dir, molt bé, aquí està l'administració, impulsarem estudis de qualitat de l'aire. Això desperta que tant ajuntaments, com el de Tarragona o com els del nostre entorn, comencin a aprovar mocions donant suport a que aquests resultats que es presenten en aquest primer moment tinguin continuïtat i es segueixi analitzant i estudiant què és el que respirem aquí al Camp de Tarragona, a l'entorn del Francolí. Desperta interès també del Parlament, s'aproven 2 mocions al Parlament, tant al Parlament com a la Comissió de Medi Ambient, i tot això acaba derivant en la creació d'una taula, la taula de qualitat de l'aire del Camp de Tarragona, on hi són presents l'administració, on hi són presents les empreses, on hi és present el territori, on hi són presents les entitats ecologistes. Una taula que estava pensada per ser el motor de tot plegat, que havia de pilotar tota aquesta inquietud que hi havia aquí al territori i que, com passa moltes vegades, massa sovint, havia de ser motor i ha acabat sent fre. Però el que ens trobem és que ara fa més d'un any que no ens estem reunint amb la taula de qualitat de l'aire, es van presentar propostes d'estudis, s'han fet reunions entre científics de diferents universitats per posar-se d'acord, per establir metodologies de com fer aquests estudis, i ara mateix portem molt de temps que està aturant, no s'està fent res. Quan a l'activitat de la taula hem passat uns mesos complicats, però quan va funcionar, i ara que reprendrem els treballs, jo crec que ha sigut un bon instrument perquè ha permès posar tots els actors en una mateixa taula i veure quina era la visió d'uns i quina era la visió dels altres, perquè al final buscar solucions per millorar la situació de tots. Que si mirem objectivament moltes vegades hi ha dades a nivell de qualitat que no són tan dolentes, però que sí que hi ha una alarma social i que sobretot es concentra quan hi ha determinats incidents. I que això és un tema de què hem de treballar, veure què passa exactament quan hi ha un incident i tenir tota la informació que hi hagi que pugui estar a disposició de tothom. Des de la perspectiva d'un 30-35 anys que treballant en aquest camp, doncs veiem que l'evolució per part de l'administració a establir un protocol que sigui rigorós i específic en àrees urbanes, no veiem que hi hagi una voluntat expressa d'això. Es fan coses, mesures puntuals, i que la informació d'aquests controls puntuals no tenim informació de com s'ha fet, a quin punt s'ha fet, i per tant trobem a nivell purament tècnic, és a dir, trobem la mancança d'un protocol. I al final el que demanem és que no haguem de ser una plataforma ciutadana la que estigui any rere any, mes rere mes, empaitant alcaldes perquè financin estudis que s'haurien d'estar fent des de l'administració. Sí que penso que hi ha una sèrie de polítiques que es poden fer des de la pròpia administració, que els sanitaris podem incidir una miqueta menys, que poden fer-ho per lleis, per decrets, que això pot millorar també la salut, en aquest cas de la infància, però també de la població en general. Estic pensant en les lleis del tabac, per exemple, com això han ajudat a disminuir el consum de tabac i els seus impactes, més que no moltes altres accions que a nivell d'hospital, a nivell d'atenció primària, hagin fet. No sé, hi ha un cas, per exemple, d'una planta de test butadiè que era de Texas, i està publicat, van arribar a reduir quasi un 80% les emissions. I no tenien cap activitat, cap àrea urbana molt propera. I senzillament és dir, treballem i treballem bé, vull dir que aquesta és la situació. Clar, això si no hi ha una pressió per part de l'administració, hi ha algunes activitats que no ho faran perquè és un estalvi econòmic per part d'ells. Em sembla que no hi ha una por per part de l'administració a generar alarma en relació a l'impacte que pugui tenir la indústria a la salut de la població. De fet, jo tinc el meu mestre sempre deia que estava més preocupat
del tranquil·lisme institucional que no pas del possible alarmisme que pugui provocar la població. Hi ha massa tranquil·lisme, massa inacció en molts casos per part de les institucions, més que no pas una por que hi hagi una alarma. El que hem de facilitar és a la població la informació que necessita i després que prengui les seves decisions. Des de la Generalitat jo crec que entenem que hi hagi a vegades aquesta inquietud, però el que sí que hem de dir és que les dades de les quals nosaltres disposem ens diuen que la qualitat de l'aire a Tarragona és acceptable, que les dades de salut tampoc en aquests moments no hi ha una diferència, però sí que som conscients que hi ha una inquietud i una sèrie de molèsties i per tant nosaltres empenyarem a les empreses i col·laborarem amb ells per tal que vagin treballant per anar minimitzant tots aquests efectes que hi ha en aquest sentit. La gent no se'n pot enrefiar de les empreses i de l'administració perquè al final el refiar-se d'algú té a veure amb l'experiència que has tingut. I, sincerament, l'experiència que té la gent després de, em sembla, són 60 o 70 anys d'indústria, ha sigut totalment una informació opaca, ha sigut una desinformació absoluta. Aquí hi ha hagut incidents molt greus de la nafta, accidents del butadiè, del benzè, i aquí sempre s'ha callat tot. No s'hi val tot. No s'hi val tot. I també haurem d'entendre que estem obligats a conviure la indústria i els pobles. Però estem obligats a conviure, no estar sotmesos. Tota mesura que prengueu és que serà aplaudida per nosaltres. Ara, el que s'ha d'acabar comprovant és amb fets. És a dir, si realment deixen d'haver incidències, deixen d'haver-hi episodis de pudors, deixen d'haver-hi episodis de vessaments que de tant en tant, cada X temps, com hi va haver amb el de la nafta cap als aqüífers, és a dir, si deixen d'haver-hi aquests episodis, nosaltres viurem tranquils. Mentre més rere més tinguem nits que no puguem dormir per les pudors, pels sorolls o pel malestar que ens crea, doncs no estarem tranquils. Aquest compromís versus el territori, que sovint es pot traduir en finançar les festes majors d'un poble, en pagar la piscina municipal de l'altre, en finançar una plantació d'arbres al riu Francolí o qualsevol altra activitat d'aquestes que creiem que sí que han de fer, perquè són una activitat econòmica que genera molt de volum de negoci i que genera d'impacte i per tant han de revertir els seus beneficis en el mateix territori, però que això no serveixi d'excusa per dir que ells ja compleixen amb el territori i que ningú els hi pot exigir res més. L'administració que es posi les piles per realitzar aquests estudis que ara estem demanant que facin l'administració local, que creiem que l'hauria de fer la Generalitat, que s'encarregui de buscar el finançament que toqui, és a dir, que apreti les empreses com sigui perquè ho paguin directe o indirectament. I les empreses que s'autoregulin, perquè al final es va demostrar. Amb l'1,3 butadiè es va veure que si realment saben que se'ls està pressionant, que se'ls està mirant, que tenen un focus posat a sobre controlant el que estan emetent, és a dir, l'any següent es va veure com reduïen les emissions. L'administració pública evidentment pensa en el que té ara, no? I amb el que les empreses del sector li demanen. I per tant, si algunes empreses del sector fan una aposta clara per continuar, evidentment l'administració pública donarà suport a que aquestes indústries químiques, aquesta indústria del petroli continuï. El que passa que si som prou intel·ligents, el que hauríem de veure és que el monocultiu d'indústria segurament no ens portarà a un bon port, no? El que ens imaginem ens agradaria imaginar, perquè ens agradaria imaginar la vall del Francolí tota plena d'avellaners, com al seu dia hi devia haver. El que ens imaginem és un munt de ferralla, quan aquesta indústria això no els hi surti rentable estar aquí i decideixin marxar a un altre lloc. Ja ens agradarà veure què ha passat a Flix, és a dir, Ercros ha marxat i ha deixat uns sols contaminats que feina rai tindran i un pantà ple de porqueria que feina rai tindran per netejar-ho tot. Si la indústria que hi ha al Camp de Tarragona algun dia tanca, marxa, els efectes adversos que hagin pogut generar molts els veurem al cap d'11 anys. I en el cas de que, per una qüestió o per una altra, aquesta indústria al final decideixi marxar del Camp de Tarragona, el que haurà de fer és el que diu la normativa, que és el que ha de restaurar els terrenys tal com estaven abans. I aquí el que no podem caure és en nous casos com el de Flix,
en el qual precisament una indústria que ha estat allà més de 100 anys contaminant i fent el que realment ha volgut, de cop marxa, no se'ls hi passa factura de res i és tot el sector públic qui s'ha de bolcar per pagar amb diners públics una restauració ambiental que clarament hauria d'haver finançat la indústria. El que no volem que passi és això. I finalment, aquest debat sobre què hi ha d'haver si no hi ha indústria química, que a vegades aquí al Camp de Tarragona pensem que és això o res, com si hi hagués un gran buit al voltant de tot això, i per tant que si això fallava, la crisi econòmica, l'atur i d'això serien salvatges, com si no ho fossin prou ara, que existeixen aquestes indústries aquí en el territori. Per tant, aquest debat sobre el futur i el desenvolupament del Camp de Tarragona no l'hem de tenir 5 anys abans que marxi la indústria química, sinó que l'hem de tenir ara mateix, i aquí també demano valentia per part de tothom, per part dels governs, per part de l'administració, per part de la mateixa indústria química, que el que no pot fer és que el dia que tanca fa una patada i deixa al carrer 500 persones, i aquí doncs, es veurà en els propers anys què passa.